aún hay muchas ciudades de Cataluña han amanecido así, con destrozos que no habíamos visto. Esto es una auténtica pesadilla, pero lo que yo quiero poner de manifiesto es que hay algunos daños que son mucho más profundos que estos que estamos viendo, y es el miedo de muchos catalanes que ayer pasaron de verdad pavor. D'evitar que una vintena de persones amb la cara tapada poguessin llançar alguna ampolla de vidre o alguna llauna contra la Policia Nacional. Però cada cop que ho feien rebien la mateixa resposta, condemna i rebuig dels que sí que anaven amb la cara destapada. Tampoc han caigut en la provocació d'algun esvalotador que insultava els manifestants l'independentisme i el seu esperit pacífic. Si la gent es manté en calma, si la gent està tranquil·la, jo crec que això és el gran moviment del poble. Hi havia una barricada a 100 metres, però nosaltres seguíem allà asseguts i no hem anat a provocar la policia perquè realment no és el que volem. El que volem és ser escoltats.